Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb el primer congrés de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Al pavelló de la Mar Vella ens espera el Campionat de Catalunya de Taekwondo de promoció. I a més veurem els millors moments de la EuroCity d'orientació. Bueno, jo crec que és un èxit absolut, primer per la capacitat de convocatòria. De fet, quan vam dissenyar aquest projecte, quan vam dissenyar aquest congrés, pensàvem, bueno, no sabem si tindrà molt d'èxit de participació o no. La veritat és que ha sigut un èxit rotund, això per una banda. I després jo crec que també està sent molt interessant de cara a donar eines per a les nostres entitats. Per què? Per aprendre i per millorar. I per tant, al final, per ser més eficients i eficaços en la gestió de les nostres entitats i per fer una població més sana, millor i sobretot més esportiva. Pues mira, la veritat, ha sigut una experiència fantàstica, ja no pel fet del congrés només, sinó per les persones que he conegut, i aportar alguna cosa a un sector que està patint molt, perquè són èpoques difícils a nivell polític, a nivell social, a nivell de pressupostos, de recursos, però que fan una feina espectacular i mereixen una admiració, perquè hem d'estar molt orgullosos en aquest país de les federacions esportives que tenim. I haver aportat un granet de sorra és un luxe. Jo no sé què pinto aquí, la veritat, em sembla que... Però ha estat un luxe. Lògicament, al Barça estem a una dimensió econòmica que cap club o cap federació, inclús avui per avui, podria arribar-hi. Poder fer visites als hospitals o poder fer visites a la gent gran o a les persones amb discapacitat i que els nois i les noies que fan esport coneguin les realitats socials i l'afortunats que ells són, això no costa diners. Això és un tema de voluntat i de model esportiu que pot servir a qualsevol club i a qualsevol federació. Les clubs i les federacions, a través d'aquest congrés, en sortiran amb moltes idees que poden utilitzar perfectament amb la seva dimensió. Bueno, lo primero que hemos hablado es del entorno, del contexto de las entidades a las que se enfrentan las entidades deportivas en la actualidad. Luego hemos seguido explicando y dando un poco las pautas a seguir precisamente para crear una nueva estrategia para poder adaptarnos a este nuevo entorno altamente dinámico. Ajuda a l'equip directiu de tots els centres esportius a millorar la seva creativitat. Com són capaços de ser motors del canvi dintre d'aquests centres. Jo penso que això és molt important. En aquest cas, el Congrés està donant molt bones pautes en aquest sentit. Bé, jo el que els he intentat explicar són estratègies de màrqueting digital esportiu. He intentat donar aquelles tendències, tot aquell tipus d'accions que hauran de fer per aconseguir èxits i beneficis en tot el que és el màrqueting digital dels seus projectes. Estem en un moment històric, la veritat és que tenim una gran oportunitat pel davant. És una gran oportunitat la que ens ha brindat també l'UFEC amb el primer dels congressos i en termes de transformació digital crec que podem fer molt de bé a les nostres organitzacions, sent capaços de prendre de vegades decisions un tant difícils perquè demanen transformar, innovar, moure nous usos, nous hàbits, però que sempre són per millorar. He vist que la quantitat d'aspectes que s'han tractat durant aquest congrés abarca molts àmbits, no? Molts àmbits que cal prestar-hi atenció, com el tecnològic o el tema d'actituds i de vitalitat, no? I des d'aquest punt de vista jo penso que és una gran iniciativa que s'hauria, lògicament, de repetir. No m'esperava una participació tan alta i des de mi perspectiva, mi percepció, he notat que les persones estaven molt interessades en els coneixements que estava compartint amb cada un. ¿No? D'entendre que un client és una persona que pensa, una persona que siente, una persona que emociona, una persona que opina, una persona que busca algo dentro de una marca, dentro de una empresa. Y por lo tanto, ahí radica el reto para las empresas para poder satisfacer estas necesidades que tienen los clientes.
crec que és un encert que la UFECA el que ha fet, aquest primer congrés, parlar del futur dels clubs, dels seus dirigents. Jo crec que felicitats per la participació, un alt grau de persones que han vingut, és a dir, de fet, es van haver de tancar les inscripcions. La veritat és que les ponències que he sentit, a més, crec que ajuden molt per la seva motivació, per la seva innovació, pels elements que donen doncs, de cara al futur. I després jo crec que a mi mateixa m'ha servit també per reflexionar sobre quins són els reptes de l'esport local de cara al futur. Fantàstica. Primer, perquè a mi em fa molta il·lusió treballar amb les federacions, perquè he estat sempre un home poliesportiu. Els meus fills han fet bàsquet, natació, tennis, atletisme i waterpolo en matèria professional, i jo he estat sempre vinculat al món de l'esport i de l'handbol. O sigui que, per la meva part, la valoració meva de la participació extraordinària del congrés, jo crec que només cal dir que les entrades estaven exaurides una setmana pràcticament abans de començar. Llavors, jo crec que l'assistència com a participació, per mi, extraordinaris. I el que pretén aquest congrés també és obrir la ment als líders del món de l'esport, obrir-les amb veure com es poden gestionar de forma diferent les nostres entitats, amb veure i comparar quines són les metodologies que s'apliquen no només en l'àmbit esportiu, sinó també en altres àmbits doncs, de referència, i evidentment tinguent aquesta visió, aquesta voluntat, aquest esperit de mirar més enllà de Barcelona, mirar més enllà de l'estat espanyol i per tant mirar a Europa i veure quins són els models que funcionen i implementar-los, millorar-los evidentment a casa nostra. Somos 700 competidores entre niños de 8 años hasta niños de 14 años. Y esto va por edad y peso. O sea, el niño tiene la misma edad y el mismo peso que su contrincante. Es un campeonato para que los niños se motiven y hacer una cantera. El niño que entra para hacer taekwondo, ¿vale? En la categoría más baja, que es infantil, que son unos 4 o 5 años, se le comienza a inculcar un poquito la técnica base, patadas, técnicas. Y luego a partir de ahí, cuando van subiendo un poquito más de cinturón, ya se les inculca un poquito más el combate, técnicas de combate, más nivel competición. Pero siempre que el niño quiera. El taekwondo tiene muchas ramas. Quien le gusta la competición puede ir por competición. Quien no puede sacar sus cinturones y puede evolucionar a nivel taekwondista. El taekwondo aporta muchísimas cosas. Aporta disciplina, aporta respeto, aporta compañerismo, aporta competitividad, creer en uno mismo. Los niños también, a nivel infantil, que es en este caso, hace que crean mucho más en ellos mismos. Y eso es muy importante para todo en general. Hace 20 años no había campeonatos infantiles. La verdad es que yo tampoco sé el porqué el comenzar tan pequeñito, porque a veces puede ser un arma de doble filo. El crío que continúa, sí que es cierto que si ha tenido una base competitiva desde los 8 años, cuando llega a los 16, 18, hostia, tiene un currículum, una base, un tal muy buena. Pero el otro problema es que a veces hay críos que la competición se la toman o desde el gimnasio, desde el profesor, se le da una vertiente muy competitiva, muy de que hay que ir a ganar, muy de que el resultado es muy importante, y ese es el problema, porque a estas edades lo que haces al final es quemarlo, ¿no? Entonces tienes que tener un equilibrio muy importante de cara a cómo motivas, enseñas y educas a ese alumno que empieza a competir a una edad tan temprana. El taekwondo es un arte marcial que engloba muchas facetas de esa disciplina marcial. Y en esa faceta está la era competitiva de combate, la técnica, la defensa personal, que a veces se va dejando en desuso, ¿no? Una defensa personal que al final te pueda ser útil si tienes al final un problema en tu día a día o tienes que ir a socorrer a alguien. El apartado de rompimiento, la acrobacia, la exhibición, todo eso está dentro del taekwondo. Lo que sí que es cierto que el combate sea olímpico propicia que muchos aspectos de la organización en la federación de cara a campeonatos, porque tienes ayudas del planado, porque tal, se vuelquen más con el área de combate, ¿no? Eso hace que mucha gente se dedique más al combate o que incluso se dé una imagen y se exteriorice más el apartado de combate como el taekwondo, ¿no? El taekwondo no es combate. El combate es un apartado más del taekwondo, que en este caso es la vertiente competitiva olímpica. Pero ni mucho menos es la única o la más importante desde mi punto de vista. Es la más importante de cara a los medios porque es olímpico, ¿no? Pero hay muchas facetas en un arte marcial. L'Eurocity Race és un conjunt de curses que es fan a ciutats de tota Europa. Solen ser ciutats monumentals, com ara Girona,
Aquest any s'ha fet a Londres, a París, a Roma, també a Manchester, en fi, sempre es busca que siguin ciutats que tinguin un encant turístic i monumental. I Girona, per primer any, ens hi hem incorporat. És una forma de promocionar la ciutat i l'orientació, tot alhora. Bé, els traçats estan dissenyats al llarg de Girona i les fites estan repartides en el barri de, en el barri Vell, en el barri de Sant Daniel, en el barri de Montjuïc i el barri de dalt la Torre Gironella. Bé, sobretot la quantitat de carrers i carrerons que té el barri Vell de Girona i els seus jardins també. I això dona gran disponibilitat a l'hora de fer eleccions de ruta. Hi ha eleccions de ruta de totes maneres, per tots els nivells. Pots triar fer més, menys escales, cadascú la fa al seu gust. S'han fet tres curses ben diferents. El divendres vam fer una cursa sprint al Castell de Montjuïc, molt atractiu. Ahir dissabte es va fer una cursa de mitja distància per als boscos de Fontejau i el Parc de la Devesa. I avui es fa la cursa puntuable per al circuit d'Eurocity Race, que transcorre pels carrers del barri Vell de Girona. Home, la cursa és molt divertida del dia d'avui, però ja l'he feta jo abans per provar els circuits i per poder córrer i per saber quins temps sortirien, els temps guanyadors que sortirien. En noies tenim una top 20 mundialista, que està a top 20 del rànquing mundial, per tant hi ha molt nivell de noies. En canvi de nois no he sabut veure tant de nivell. Sí que hi ha alguns participants molt bons, però no destaquen molt a nivell mundial.